Hola, jo sóc Esno. Avui som 21 de maig de 2026. Ahir vaig veure la última temporada de The Voice. Està bé, està bé. Suda l'accent. Tot fatal, tot horrible... No, no. Està bé, està bé. És per tancar tot. Em fa ràbia Gen V va cancel·lar, no farà més. És trist, però... De Deep és una conya. Espera. Del 2019 fins ara. És per criticar, per exemple, a Marvel. Sí, sí. La gent opina. That's not a documentary. No shit, Sherlock. La primera vegada, Elon Musk, similar. He's an astronaut. I took him to space. Com? Torno a repuminar i... És cert? Està bé, està bé. Hòstia, la gent opina. No faré spoilers, ho has de mirar. M'ha quedat bon record. T'ho recomano. Per concloure tot. Gràcies. Hòstia. Sí, hòstia. Fuck you, man! You suck! Gràcies. Fuck you, man! You suck! Oh, uf. Exacte. Bon dia. Adeu. Que vagi bé. Divendres més un hot. Que vagi bé.